Bé, jo recordo quan era diputat aleshores, quan la Diputació va assumir la responsabilitat de tirar endavant el projecte de Tinet com a xarxa social. En aquells moments érem al començament i encara hi havia un cert escepticisme en aquestes coses i no tothom hi creia amb el mateix grau de convicció. Jo, sincerament, vaig pensar que aquesta era una gran oportunitat per la Diputació, una oportunitat que li generaria tot un seguit de noves oportunitats amb el pas dels anys, i així ha sigut. Ara, 15 anys després, podem veure com el món de Tinet ha crescut, s'ha engrandit, és del tot indispensable i, per tant, va ser una molt bona aposta de la Diputació en aquell moment. Bé, avui Tinet per la Diputació ja és un element del tot estratègic i, per tant, forma part del pla estratègic de la Diputació i, impregna tot el que és un nou món en el que hem anat entrant progressivament. Tinet s'ha vist impulsat des de l'Organisme Autònom de la Societat de la Informació i, per tant, forma part d'aquest organisme. Això ja dona prova de la importància que la institució li atribueix i, a més, ara es veu enmarcat en tot el projecte que estem desenvolupant de l'administració electrònica i de l'e-govern, que són els nous instruments que de la Diputació cap als municipis, cap als nostres ajuntaments, anirà cada vegada més fent present aquesta realitat de l'internet, de les tecnologies, de la informació i la comunicació als nostres pobles, a les nostres viles, a les nostres ciutats i en el conjunt del nostre territori i a les nostres comarques. Per tant, avui és un element indispensable, del tot indispensable per afavorir tot aquest procés de creixement en l'àmbit d'aquesta xarxa social, que, dit sigui de pas, ja té 30.000 usuaris, prova inequívoca de que l'aposta de la Diputació i la confiança que ha generat entre tanta i tanta gent ens converteix aquesta infraestructura en una gran infraestructura al servei del territori i que naturalment situa el nostre territori, l'identifica i el posa en valor i el situa en el món, i això és molt important. Per tant, la Diputació no pot deixar de cap manera de donar impuls en aquest valor estratègic que va crear fa ara 15 anys. Molt bé, ara podem fer balanç. Després de 15 anys hem pogut veure el que ha sigut Tinet en aquest espai curt de passat i en el present. Jo crec sincerament que a Tinet li espera un gran futur, un apassionant futur. Tinet, sobre la base de la feina que s'ha fet fins ara, pot esdevenir un element d'identificació del conjunt de valors territorials i un element de gran impuls al que podríem dir la socialització del món del coneixement, impulsant, junt amb altres instruments, el món de generació del coneixement, com és els nostres centres educatius, els nostres centres tecnològics, la universitat, la transferència d'aquest coneixement, la homogenització en la nostra societat, però sobretot apuntar a tot el que és l'ús d'aquestes tecnologies cada vegada més plenament presents en la nostra vida quotidiana, en la nostra societat, i això fa possible que tot aquest conjunt de circumstàncies, amb Tinet com un dels seus referents, faci possible que aquesta identificació del nostre territori el situï d'una manera molt important en el món del coneixement i en el món, en definitiva, que és el que dèiem abans. Per tant, és un element de divulgació, de promoció, d'impuls a molts dels valors que el nostre territori té, de les nostres habilitats, dels nostres talents, de les nostres capacitats, i això és molt important que Tinet hi jugui aquest rol de difusió i d'homogenització en el conjunt de la nostra societat. Per tant, entre les grans infraestructures del futur, entre els grans instruments del futur, Tinet seguirà tenint un paper molt gran i creixent en tot aquest impuls al nostre territori i a la gent que hi vivim.